Aviam, bon dia. Estem amb en Joan Antoni Llinares López, que és el director de l'Oficina Antifrau de la Comunitat Valenciana, i ara li farem la primera pregunta. Quan va prendre possessió del seu càrrec, vostè va fer un discurs on deia textualment que la corrupció prolifera quan no hi ha suficients controls i s'embraveix quan la societat no ho rebutja per por, inconsciència del mal o manca de recursos, d'educació cívica i de valors ètics. Quin rol té la desinformació en aquest camp? La informació està directament relacionada amb la capacitat humana per a configurar les seves idees. Sense informació és molt difícil tenir opinió. I el tenir opinió és fonamental per a poder prendre decisions. El fenomen de la corrupció es mou en aquest àmbit en el que una persona ha de prendre decisions. El risc d'aprofitar-se del càrrec, dels poders, de desviar aquest poder en benefici particular o en benefici dels amics o en benefici d'altres del partit, que és el que ha vingut configurant la corrupció política que coneguem més de prop, ha estat molt relacionat amb que les persones tinguin capacitat de discernir i això representa el que hagi hagut un flux de coneixements que una bona part d'ells venen i procedeixen de les fonts d'informació, les formals, les informals, les que estan vinculades a la formació de les persones. Sense informació difícilment podríem tenir un complex sòlid de capacitat de decisió. Per això, desinformar és la millor arma per a poder manipular a les persones, per a que aquestes no actuen en base al coneixement de la realitat, sinó en base a un imaginari que li puguin estar creant. La corrupció ha tingut una enorme dosis de desinformació en la població, però sobretot per a mi de deformació de la realitat. Això fer creure que la corrupció és normal, aquesta frase dels Chicago Boys referits a Latinoamèrica, de que la corrupció forma part de l'engrase del dia a dia per a que funcioni la societat. Aquest concepte continua estant entre nosaltres i continua viu. Se procura que la informació sobre la corrupció moltes vegades desaparegui del que és la pàgina d'informació de les conductes criminals, allò que tradicionalment hem dit la pàgina de successos, per a desviar-se cap a la pàgina d'economia o pàgines que no tenen res a veure amb el que seria la qualificació de conducta veritablement dolenta per al conjunt de la societat. Perquè desinformació, per un cantó, ara vostè parlava dels mitjans, però, per exemple, també hi ha una responsabilitat de les administracions. Sí, no, jo no he parlat dels mitjans en concret, focalitzant en els mitjans. He parlat de conductes globalitzades, conductes compartides a nivell social, que això ha estat fomentat des de la pròpia administració sense cap dubte, perquè l'administració, quan està dirigida o està controlada per estructures corruptes, evidentment se defensa i actua perquè la seva activitat no sigui qüestionada, sinó que fins i tot sigui acompanyada d'aquells mitjans que se presten a fer-ho. Jo visc en una societat com és la valenciana, encara que durant moltíssims anys he estat a Catalunya, però he viscut el que va ser l'època més dolenta de la corrupció valenciana i mirem el que havia darrere de la Fórmula 1, del que havia darrere de la visita del papa, del que havia darrere de grans aconteixements que
o de la pròpia Copa Amèrica, no? que omplin els jutjats per estructures, per enjuiciant estructures corruptes que eren les que van ser el motor de tot allò. Per tant, aquí hi ha hagut una interrelació entre poders públics i aquelles estructures d'informació que se prestaven o que estaven còmodes o que formava part, en definitiva, de que al final de l'exercici el compte de resultats funcionés, perquè això és també l'altre motor que condiciona moltes de les fonts d'informació entre les que convivim. L'any 2013, el grup d'alt nivell sobre pluralisme i llibertat d'informació de la Unió Europea va recomanar als estats membres que només atorguessin subvencions a les organitzacions de mitjans que publiquen el seu codi de conducta i que aquestes subvencions seguissin els criteris de transparència, objectivitat i no discriminació, a més de publicar prèviament els criteris perquè la ciutadania en tingués coneixement. Això no es compleix ni a nivell autonòmic ni a nivell estatal. Hi ha alguna relació entre el que són les subvencions públiques a mitjans a la cobertura d'informació sobre corrupció? O sigui, per exemple, el mecanisme de control o de submissió mediàtica, com ha afectat en aquest cas, el cas valencià, que vostè n'estava parlant una mica? Malauradament, el que els mitjans de comunicació, les subvencions públiques, siguin un dels ingressos que els ajuda a equilibrar els seus comptes, això ja de principi és un condicionant. Si tu depens de les subvencions, sinó una dependència absoluta, però si una dependència que te condiciona el que hagin guanys o no hagin guanys en el teu mitjà o en el teu grup mediàtic, evidentment que vas a cuidar que aquestes subvencions vinguin arribant. Això és una qüestió de pur sentit comú. Qui paga mana és una expressió molt valenciana. Li agradava dir-la molt a un dels presumptes corruptes que tenim en aquests moments en els tribunals, que és l'expresident de la Diputació de València, Alfons Rus, qui paga mana. Això és sabidoria popular i tothom ho sabem. Que l'estat espanyol no hagi fet cas al que el grup de l'alt nivell sobre pluralisme i llibertat d'informació de la Unió Europea plantejava no ens ha de sorprendre, perquè l'estat espanyol no està fent cas de res del que planteja Europa en matèria de lluita contra la corrupció, d'ètica pública. L'estat espanyol ha passat completament de totes aquestes recomanacions des de sempre. Vam ser l'últim estat, i després de moltes advertències de la Unió Europea, en incorporar la llei de transparència a l'ordenament jurídic espanyol i se compleix com se compleix. L'estat espanyol no té una agència de lluita contra la corrupció especialitzada com té Itàlia, com té França, com tenen la major part dels països europeus. Per tant, no ens sorprenga que aquestes recomanacions no s'hagin complert perquè no forma part d'una conducta i d'un comportament habitual. L'Estat no està per fomentar l'ètica pública i menys requerir als mitjans de comunicació que contemplen codis de conducta i codis ètics en el seu funcionament, entre altres coses perquè segurament si aplicaren codis ètics moltes de les coses que l'Estat pretén d'aquests mitjans d'informació no seria possible portar-les a cap. Per tant, és una contradicció en si mateixa que estem patint. Som un protoestat en matèria de transparència, de lluita contra la corrupció, d'ètica pública, com se veu clarament en quan comparem el marc d'integritat vigent
en l'estat espanyol el comparem en el de qualsevol altre dels estats que formen part de la Unió Europea, d'aquells que ens volem parèixer. Fem aquesta comparació i els resultats són molt decebedors. Per tant, en aquests moments, els mitjans de comunicació se segueixen rebent les subvencions estatals per un mecanisme purament aritmètic que el que fomenta és i potència als grans grups mediàtics, que és el del número de lectors o el número d'oients o de televidents, purament el que dona els organismes que mesuren aquestes audiències, qui més audiència té, més diners se li dona. És un criteri purament economicista, però que en realitat el seu trasfondo és que és fomentar i enfortir aquells que ja són grans i que són forts, i on evidentment són marginals i pateixen les conseqüències de no rebre aquests ajuts públics, aquells mitjans que es guien per criteris que potser no són els que més recepció tenen des d'un punt de vista d'audiència. I pel que fa a les fonts d'informació sobre corrupció, també hi ha diversos tractats i organismes que obliguen els estats o insten els estats a protegir-les. Per exemple, la Comissió Europea estableix que els informants, els newsgaters o whistleblowers, han de gaudir del dret a l'anonimat i la protecció. Com està complint-se o incomplint-se això a l'Estat? A nivell d'estat espanyol no n'hi ha cap protecció cap als informadors, al igual els informadors en el sentit de la carrera periodística, però els informadors també en el sentit d'aquelles persones que seguint testimoni o coneguent casos de corrupció decideixen posar-ho en coneixement de les autoritats. Únicament al País Valencià, en el 2016, s'aprovà la llei que crea l'agència que jo dirigeixo i que hem estat construint des de fa 3 anys, en el que se li dona potestat i capacitats per a protegir a les persones que informen sobre conductes corruptes o de frau. Som l'únic territori en l'estat espanyol que en aquests moments té un programa de protecció d'aquestes persones. En aquests moments són 21 persones les que estan protegides. Per regla general són empleats públics que, tenint constància i coneixement d'aquestes conductes, s'han dirigit a l'agència perquè demanar protecció. A part de que l'agència també investiga i l'agència col·labora amb la justícia en aquests àmbits. Però a nivell d'estat espanyol no existeix res. Ja dels anys 90 es va reformar la llei de procediment, la llei d'enjudiciament criminal i el Codi Penal per a introduir la figura del testimoni i del pèrit protegit. Però això, dit personalment a mi per jutges i per fiscals, la seva aplicació és una inutilitat total perquè al final no n'hi ha ninguna protecció. Únicament és donar un número a aquest testimoni per a que les diligències judicials no aparegui el nom i cognoms, però el dia del judici aquesta persona se la veu en noms i cognoms i se sap tot. Per tant, no n'hi ha protecció. Aquesta manca de protecció, a més, s'ha originat en determinats sectors on la violència és molt criminal, com el cas de la trata de persones, com el cas del món de la droga, on el resultat d'aquests testimonis que han volgut col·laborar ha sigut un desastre per a elles i per a les seves famílies. Per tant, el per què Espanya no té en aquests moments programes com tenen altres països del nostre entorn sociopolític, senzillament perquè no ha volgut. És una decisió clara, la de l'Estat, de no protegir a les persones que denuncien incompliments de la legalitat en qualsevol matèria, perquè s'ha vingut millor d'aquesta manera. Ara, fins al mes de desembre d'aquest any, l'Estat té l'obligació d'incorporar a l'ordenament jurídic
espanyol, la directiva de la Unió Europea, la 2019-1937, és una directiva precisament que la Unió Europea aprovà, el Parlament i la Comissió van aprovar en el 2019, donant 2 anys als estats per harmonitzar la seva normativa dirigida a protegir a les persones que informen sobre infraccions de dret. I es plantegen, és una directiva que a més va dirigida per a protegir les denúncies d'irregularitats en 12 sectors. I el primer sector que la directiva descriu és el sector de la contractació pública i el sector de la corrupció pública i política. Però després passa a altres sectors que van a tindre també que quedar regulats, com és el sector vinculat al món financer, les actuacions de la banca, que estan en definitiva en l'origen de la gran crisi del 2008, també aquest sector també va quedar afectat per aquesta directiva i després continua el món de la salut, de la farmàcia, del medi ambient, de l'energia nuclear, tota una sèrie de sectors que pràcticament influeixen sobre la vida de qualsevol ciutadà en el dia a dia. Aquesta directiva obliga l'estat espanyol a incorporar al seu ordenament jurídic la protecció de les persones que informen, dels whistleblower, d'ahir que la directiva hagi pres aquest nom. Malgrat que hi ha un territori a l'estat espanyol, com és el País Valencià, on perfectament l'Estat pot prendre una nota d'una experiència que portem 3 anys, i així ho hem fet saber a la Comissió de Codificació del Ministeri de Justícia i al propi Parlament espanyol, la Comissió de Llibertats Democràtiques i Lluita contra la Corrupció, que està al Congrés de Diputats. Els hem plantejat que tenen exemple i nosaltres, a més, les podem dir. Les estem dient quines són les debilitats de que no hi hagi lleis estatals que regulen l'àmbit en el que nosaltres ja estem treballant. Anem a veure si aquesta directiva se transposa. Des del meu punt de vista, el pessimisme forma part del que jo veig i del que jo treballo cada dia, perquè no és precisament per a ser optimistes, perquè l'estat espanyol des del 2006 va ratificar la Convenció de Nacions Unides contra la Corrupció, que es va aprovar en el 2003. És una convenció que, en base a la pròpia Constitució espanyola, hauria d'estar formant part de l'ordenament jurídic propi, conforme diu l'article 96 de la Constitució, que els convenis internacionals degudament aprovats pel nostre Parlament s'integren com a part de les nostres lleis. Aquesta Convenció de Nacions Unides contra la Corrupció és ignorada contínuament quan s'invoca davant dels tribunals, perquè aquesta convenció parla de la protecció precisament de les persones que denuncien, parla de la inversió de la prova respecte a les fortunes brutes, les fortunes procedents del crimen i de la corrupció. Quan tot això ho invoques, ve aquest món del positivisme jurídic que a Espanya domina tot, que el que no està convertit en llei espanyola és com si no existís. Per això totes les condenes que Espanya té dels tribunals internacionals, perquè senzillament continua un nacionalisme en el pitjor dels sentits espanyol, en el que el que no és llei aprovada aquí en Espanya no existeix. Quan tenim una Constitució que proclama que les convencions internacionals formen part del nostre ordenament jurídic, però això no és. Això no acaba de configurar-se en l'imaginari jurídic, judicial propi del nostre ordenament legal. I respecte al programa que vostès han posat en marxa, quines estratègies de protecció i
i de garantia de drets despleguen cap als informants sobre corrupció, aquestes 21 persones que vostè esmenta i les que puguin venir? El que diu la nostra llei és que les persones que denuncien corrupció poden obtenir l'estatut de persones protegides, independentment de que per el simple fet de denunciar ja l'Agència Valenciana Antifrau té l'obligació d'aquestes persones ja donar-los un nivell de protecció que és el de l'assessorament jurídic, el de que sàpiguen on estan i com s'han de moure en els àmbits legals. Però si a més aquestes persones consideren que la seva vida pot ser pertorbada, pot patir conseqüències per la seva decisió de denunciar la corrupció, aleshores hi ha una resolució per part de l'agència en el que aquelles entitats públiques o privades de les que aquestes persones depenen a nivell laboral o a nivell de treball, aleshores se li adverteix que qualsevol comportament, de qualsevol decisió que pugui afectar a l'estabilitat laboral o inclús a la pròpia estabilitat emocional del treballador o de la funcionària que puga trobar-se en aquestes circumstàncies, se li adverteix que donarà lloc a conseqüències jurídiques, legals i econòmiques. Entre les econòmiques està el que l'agència té una potestat sancionadora que pot arribar fins a 400.000 euros. I el pertorbar la vida laboral o personal o familiar d'una persona que denuncia està considerada com a falta molt greu per la pròpia llei valenciana i, en conseqüència, la reacció que l'agència pot aplicar és la màxima sanció. El cas Assange, de Wikileaks, implica un precedent nefast a nivell d'exercici de periodisme d'investigació i també esdevé també com una condemna exemplaritzant pels alertadors. Quina és l'estratègia de les organitzacions o els organismes com el seu que treballen, per exemple, amb el tema de la corrupció per fer front a aquesta ofensiva contra el dret a la informació? I en el cas europeu, hi ha una llei que garanteix el dret a la llibertat d'informació, també adaptada als documents digitals, però s'està dient que Julian Assange és culpable d'un delicte d'espionatge i revelació de secrets. Què pesa més, els secrets d'estats, la defensa dels drets humans? El cas d'Assange és un dels casos on es pot comprovar i conforme passa el temps s'ha anat acreditant el grau de perversitat que els estats poden aplicar fins i tot a nivell internacional, amb un concert internacional per poder perseguir aquelles persones que se'n surten del sistema. El que la meva estimada Iciar González en deia un dia, és que som com si fossin peces estripades del sistema i, per tant, hi ha que veure de quina manera s'acaba amb aquestes peces. I amb Assange ha passat això, Assange ja no és tant, és a dir, hagués sigut més difícil perseguir-lo si únicament s'hagués plantejat aquesta persecució perquè ell revela el que als Estats Units es consideren secrets d'estat i des de la Patriot Act els Estats Units pràcticament han saltat pels aires tot el que ha sigut la protecció i la defensa dels drets civils, però contra Assange el que se posa en marxa és un mecanisme diabòlic
de que és un delinqüent comú, no és un revelador de secrets d'estat. És un delinqüent comú i, a més, actua en connivència amb un dels estats que, en el nostre imaginari de les llibertats, major consideració té, que és Suècia. Eixa ordre de recerca i captura contra Assange per delictes sexuals és el que ha generat, des del meu punt de vista, una sensació de major soledat i abandó per part d'Assange. El simple dubte de que fos una persona que havia violat a una dona li va representar la més absoluta sensació de soledat, conforme ell ho ha viscut. I, a més, ha impedit a moltíssima gent reaccionar d'una forma conseqüent amb el que és la causa principal per al que ell se'l persegueix. Després hem vist que una vegada se'l perd la seva protecció d'estar acollit mitjançant asil en l'ambaixada d'Equador a Londres, quan perd aquesta condició i passa a ser un preso, que és quan eixa ordre que Suècia havia emès se tenia que haver plasmat, perquè ja estava empresonat i perfectament podia haver reclamat la seva extradició o haver incorporat els delictes dels que se'ls acusava, haver incorporat aquests, aleshores vegem que no era res, que no havia res. És a dir, penso que en el cas d'Assange els mecanismes de càstig que se posen en marxa han arribat a un grau de perfecció en el que venen a dir-nos som capaços de destruir fins i tot a la persona més compromesa amb la causa de la llibertat d'informació, amb la causa de la lluita contra les mentides que els estats incorporaren a crear guerres, especialment la guerra d'Iraq. És aquesta advertència a qualsevol persona, a qualsevol professional de la informació, de que ells són capaços de destruir el prestigi, l'honor d'aquelles persones que s'atreveixen, que adquireixen un compromís de lluita per la llibertat d'informació i per acabar amb aquests secretismes d'estat que són els que hi ha darrere de bona part d'aquestes guerres que es mouen, conforme hem vist, per purs interessos econòmics i armamentístics. Crec que esta vessant del cas Assange no ha sigut lo suficientment tractada perquè aquells que formaren part de tota la confabulació, començant per l'estat suec, quedessin en evidència davant de tota la societat, perquè aquest tipus de coses, si d'alguna manera se pot lluitar contra elles, és aconseguint que la gent conegui aquest grau de corrupció en el que és l'ús dels mecanismes de l'Estat per a poder perseguir a una persona. No t'escolto. Hi ha un component del dret a la informació és que la ciutadania ha de poder conèixer l'actuació dels poders públics de forma transparent i accessible, i això s'ha de garantir des de l'Estat. Quina és la situació a l'Estat espanyol en aquest àmbit? Bueno, l'estat espanyol, la llei de transparència té ja 7 anys i se continua batallant perquè l'element de primera línia del que serveix per a valorar la posició de l'Estat, que és la publicitat activa, que és la de n'hi ha tota una sèrie d'obligacions
que l'Estat té, que és posar a disposició de la ciutadania tota la informació econòmica, institucional, sobre el que gira la presa de decisions, això continua seguint una assignatura pendent per part de l'Estat. Si després ve el que és el dret a la informació per part de la ciutadania, el que pot reclamar quan veu que els propis poders públics no ho dona, doncs, aquí ens movem amb una enorme descentralització de tota la informació i ens trobem en institucions que tenen desigual reacció i desigual compromís amb aquest dret de la ciutadania que és el de la informació. Tenim institucions municipals que compleixen millor, altres que compleixen pitjor. Conforme anem pujant del nivell de l'administració, se debilita aquesta predisposició a donar la informació. Si es dona mal, es dona tard, de forma insuficient. Ara, en aquests moments, tenim un interès per part de la ciutadania per conèixer el que són els contractes vinculats al Covid. A nivell, aquests dies estem assistint a la polèmica amb les farmacèutiques que no estan complint els contractes i la ciutadania pregunta, però quins contractes, no? Què diuen aquests contractes? I estem veient les resistències per a informar a la pròpia ciutadania en algo tan fonamental com que afecta la seva salut i afecta la seva vida, conforme estem veient l'enorme quantitat de persones que estan morint per aquesta pandèmia. L'Estat continua resistint-se perquè la transparència, que és una garantia contra la corrupció, la transparència en si mateixa no va impedir la corrupció, però sí que és una barrera, és una dificultat per a que aquesta se pugui produir, aquestes resistències continuen donant-se i la batalla per aconseguir aquesta transparència i la informació que l'Estat té l'obligació de donar a la ciutadania va ser llarga. En aquests moments hi ha moltes mancances en quant al compliment de la llei de transparència, començant perquè és una llei que té 7 anys i no ha fet ni el reglament, el que empara moltes vegades aquests buits legals per als quals se pretén escapar-se d'una obligació que té el propi Estat. Doncs moltíssimes gràcies per la claredat amb la que ens ha exposat tota la informació. Realment ha estat un plaer. Paro la gravació un segon i